Un dels motius per al qual el CAP es tancarà és la poca afluència de la gent al servei d'urgències de nit. Van venir el juliol a explicar-nos com optimitzaven els recursos que poden dedicar a la població. Aleshores ens van ensenyar les estadístiques de quanta gent a la nit fa servir aquests serveis. Hi havia dies de mitja persona, de mitjana, i la més alta era 1,2. A partir d'aquí el que fan és que unifiquen tots els serveis de nit, vol dir de les 12 de la nit a les 8 del matí, unifiquen serveis, els professionals estan tots en un mateix ambulatori, els que hi han de nit, i el que fan és que el professional va a casa teva, el metge ve a casa, com tu faries amb una mútua. Si tu tens una mútua, no vas a un consultori. Normalment, quan tens una mútua, tu vas a la consulta que et toca. Encara que sigui un hospital, quan és urgència, vas a la consulta, o bé, a vegades, el metge ve a casa si és a la nit. Doncs en aquest cas, l'Institut Català de la Salut el que fa és que en totes les poblacions de per aquí, des de Montmeló fins a Sant Celoni, ens posa el metge ve a casa, o la infermera. Vol dir que en lloc d'anar nosaltres a l'ambulatori, ens vindran a casa. I aquest és el canvi. L'Ajuntament el que ens ha agradat és que ens vinguessin a informar abans d'implantar-ho. És una decisió presa, quan tens els recursos que tens i has d'optimitzar el que tens, doncs has de mirar què fas i fins on arribes. Però sí que entenem que tenir dos o tres persones en un ambulatori de les 12 de la nit a les 8 del matí, a nosaltres ens agrada, al municipi ens agrada que hi hagi gent per atendre només els nostres. Però amb l'actual situació hem de ser una mica solidaris. I tal vegada també és més còmode que el metge et vingui a casa, ja ho veurem en els mesos, com va anant això. Així doncs, a partir de l'octubre, el CAP estarà tancat des de les 12 de la nit a les 8 del matí. Bueno, de veu a veu, no per res que hagi llegit. Sí, fa dos dies, però sí, m'acabo de saber. És allà mateix, les urgències nocturnes que vaig tindre a Canari per una cosa que vam fer el dit, que per cert em van atendre molt bé i em van dir que les tancaven. Doncs no, és la primera notícia ara mateix. Però bueno, tampoc ens sorprèn per tot el que estan fent els polítics i les retallades que al final repercuteixen els de sempre, que som nosaltres, no els usuaris. Sí. Com s'ha rebentat? Crec que per la llista, no. Per un correu electrònic. Doncs malament, perquè fa una setmana els vaig necessitar i realment van ser eficaces, van venir ràpidament i, home, m'imagino que és una cosa que necessita, no?, un poble tan gran, amb tanta població. No, em sembla molt malament, com tot. Vale. Com tot, malament, doncs tot. Si treuen això i, bueno, i el col·legi i tot malament. No, anem a pitjor. Malament. Perquè jo vaig necessitar-ho i si no arriba a ser-hi, pues em quedo amb el culo en l'aire, que es diu. Una immoralitat, com totes les retallades que s'estan cometiendo últimamente. Bueno, suposo que haurien d'intentar també minimitzar costos i poder també, pues, però el que sempre hem de donar és el servei als ciutadans. No? Hi ha molta gent que necessita assistència i no crec que podem cobrir si ho fan així realment. En principi malament, no? Perquè sempre doncs, has d'anar més lluny en cas d'una urgència i m'imagino que deu respondre més a raons econòmiques que tècnico-sanitàries i de salut a la pública, a la població. Per tant, si hi ha aquest tipus de motivacions, que són evidents avui, doncs estaria en contra de tothom. Bueno, si és com sempre, que arriben tard, arriben molt tard i triguen molt. Nosaltres, per sort, no hem necessitat mai, però suposo que la gent gran és un rotllo. Si és una manera, és una solució, no la trobo malament, tampoc, sempre que vingui. Home, una mica justet, òbviament. Home, esperem que ningú no necessiti urgències, però em sembla just. Òbviament estic en contra de les retallades en sanitat i en ensenyament. Pues molt malament. Això es feia abans als poblets. Quan als poblets hi havia 700 habitants o 800, pues un metge podia deixar, però una ciutat com Cardedeu, amb un metge així... malament. Avisar i que vingui a casa, sí, em sembla que ho van informar també. Bueno, no sé, serà qüestió de comprovar bé si funciona o no funciona. El servei de fins ara era molt bo, doncs aquest haurem d'esperar bé com funciona. Si no hay otra opción, bienvenida sea, pero el precio a pagar ya hemos pagado precios muy altos. Basta ya, basta ya, basta ya.